Doncs jo soc el 5 de Cors i et vull explicar el llibre de Les ombres de Golem, que tracta d'una nana que se'n va de casa una nit la qual era molt estranya i descobreix una espècie de ritual o de cerimònia molt estranya. Està ambientat a Praga, al 1552, i en aquesta època estan perseguits els jueus. Aquesta nana, com ja he dit, se'n va de casa i descobreix el Maharal, que és un personatge religiós d'aquella època, fent o creant una figura de fang, la qual anomena el Golem, que protegeix amb aquest poble. Aquesta història està escrita per Elieta Bekassis i està il·lustrada per Benjamin Lacombe, que és un il·lustrador molt bo.